Del ple d'avui ha sigut un ple bastant curt, hem debatut pocs temes, però bueno, les que m'agradaria destacar, el primer s'ha debatut sobre l'aval a IDETSA per a fer la instal·lació d'un, demanar un crèdit per fer la instal·lació d'una nova fase de la fibra òptica. Una fibra òptica que degut, ha anat amb una miqueta de retras, no gaire, però porta un cert retras, i nosaltres el que sí que hem anat demanant és que es faci, que s'actualitzi el pla, diguéssim, la previsió econòmica que hi havia una mica de planificació, una mica de previsió sobre l'impacte doncs, econòmic que podria representar això a l'empresa pública, demana que s'actualitzés, ja que hi ha noves empreses del municipi, hi ha nous serveis, hi ha competència privada ara, i llavors el que demanem és que s'actualitzi aquest pla i per això hem votat d'abstenció en aquest aval. Des d'Esquerra sí que creiem que el model que s'està executant és públic, la infraestructura és pública, el servei és públic, creiem que aquest és el model correcte, el model que s'hauria d'apostar amb molts altres serveis, però sí que, doncs, que demanem doncs, que una mica de curiositat a l'hora d'anar portant al dia tot el tema econòmic. També s'ha instal·lat una xarxa de calor, s'instal·la una xarxa de calor, s'ha aprovat amb el vot a favor d'Esquerra, de biomassa compartida entre diversos edificis del nucli de Vandellòs. Creiem que és un bon model, doncs, la compartició de serveis entre diferents espais municipals, creiem que això està bé, i hem votat a favor. També s'actualitzaran les plaques i el nom d'alguns carrers del nucli de l'Hospitalet, s'uniformitzaran totes les plaques on surten els noms. Creiem que és un pla que està ben fet perquè és una mica, en termes generals de tot el municipi, no són actuacions puntuals, sinó que s'ha fet un inventari general. Creiem que és que així com s'han de fer les coses, s'haurien de fer així moltes altres coses. I per últim també hem presentat una pregunta respecte al retras que han hagut els pressupostos participatius en aquest any. Els pressupostos participatius altres anys venien sent cap a meitat de tardor i s'anava finalitzant a final d'any, i enguany doncs, estem a finals de desembre i s'estan començant ara doncs, les primeres fases dels pressupostos. L'Ajuntament ens ha dit que han tingut diversos debats tècnics, a nivell tècnic dintre de l'Ajuntament, per intentar millorar la participació. Bueno, el nostre grup municipal creiem que això s'hagués pogut avançar una mica, no? I anar una mica amb el calendari que s'ha anat sempre, intentant respectar el calendari habitual, que és el que ve acostumada a la població, però bueno, intentant doncs, que la participació sigui màxima, com els altres anys, i que, doncs, que la gent pugui portar doncs, totes les seves propostes en aquest sentit.